fa molt de fred. Jo no sóc amant de gorros, ni de buf, ni de res. I avui, com veieu, gorro, buf i guants. El meu primer cim del 100 i allà cap allà tirarem cap al Puig Pelat, que és un altre cim. Estem anant camí de Puig Pelat cap a la Creu Trencada i estem per un paisatge que és totalment diferent a la resta de les muntanyes de Prades. Aquí hi ha molt poca vegetació, molta roca, molts arbustos i anem seguint. Estem al pla de l'Erminatet. Aquí podem anar, si anem cap a l'esquerra, podem anar cap al Puig Pelat, cap a la dreta a la Febró i Picorendant, i si anem cap a davant meu, aniríem cap a la Mussara, Siurana i Arbolí. Aquests bastons que me va cagar el tio, que li va donar a menjar la tieta Montse. Que hem anat per aquest camí i si volteu per tots aquests llocs veureu Farigola, que això d'aquí també és Farigola.
Això és la creu. Es diu la creu trencada perquè abans aquí hi havia una creu que estava trencada, només quedaven les pedres aquestes que es veuen per aquí. I últimament doncs, ja han posat la creu nova a dalt, feta amb ferro forjat. De cases disseminades i abandonades. Estem arribant al Puig Pelat, hi ha aquesta antena aquí en aquesta caseta i cap aquí hi ha unes vistes increïbles, no sé si es veurà però es veu Montserrat. Aquest és el 6è cim i a més el número és el mateix que dels anys que tinc jo. Per tant, hi ha les cases fetes, però no hi he viscut mai. Amb aquesta excursió ha sigut xula, però hem hagut de passar molt a poc per llocs estrets, perquè primera havia fang i segona havia gel. Ara ja havíem acabat l'excursió i entrem al cotxe i marxem perquè fa molta fred.